volen alguna més, doncs la deixarem passar. Benvinguts, benvingudes a l'última sessió del curs del Seminari de Sociolingüística i Política Lingüística del CUSC. Ens fa molta il·lusió avui tenir un ponent que gairebé no necessita presentació, però la farem igualment per qüestions protocolàries. Doncs bé, això, comencem a poc per veure si s'incorpora alguna més. I com sempre les presentacions són molt curtes perquè el que ens interessa és escoltar el ponent. En aquest cas, com sabeu, tenim José Enrique Gargallo Gil, és catedràtic de Filologia Romànica de la Universitat de Barcelona, membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans, codirector d'Estudis Romànics, una revista que tampoc necessita presentació. Ha publicat molt extensament sobre dialectologia, sobretot sobre qüestions frontereres a l'àmbit de la península ibèrica, però també sobre altres llengües romàniques, paremiologia, si ho sé dir bé, i més recentment, arrel d'un projecte recent de digitalització de l'onomàstica en Catalunya, doncs ha publicat més sobre onomàstica. I bé, com us deia, segurament tots els que som aquí i els que veuran aquest vídeo el coneixen perquè és un d'aquells noms molt reconeguts en el nostre àmbit i avui ens parlarà precisament de formulacions glotònimes, però no m'extendré més, crec que tots tenim ganes de sentir-lo. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació, José Enrique, i recordo simplement que si voleu fer preguntes ho podeu fer tant a través del xat i les formulem al final, com esperar-vos ben bé al final i si voleu obrir càmeres i micros i així és una interacció més semblant a la presencial. Moltes gràcies a tots per ser aquí i quan vulguis, José Enrique. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots i entre parèntesis i a totes podria dir com que normalment faig. I vull dir que entre altres coses que ha dit abans la meva presentadora, et dius Roser Jiménez, que estic molt feliç. Estic una mica inquiet, no per parlar en públic, sinó perquè no m'entenc massa excessivament bé amb una pantalla. Jo, per raons que coneixen els que han preparat amb mi el PowerPoint, no funciona particularment bé amb una pantalla que no em diu res i ara mateix no estic veient ningú perquè és la millor manera de poder veure jo la pantalla. De l'altra banda, saben que m'han presentat i que abans he tingut problemes i només veia mitja pantalla veient gent. M'estimo més veure la meva pantalla, que ara comparteixo, i no saber amb qui parlo, com si fos una espècie de caverna simbòlica. Que no és el cas. Em sento molt feliç de ser aquí i de ser al curs, que de fa uns anys, crec, i de poder aportar des de la meva experiència coses. Jo no soc un lingüista, sabeu, però puc aportar coses que beneficien el curs. Crec que sí. L'any passat va ser el 3 de juliol que vaig fer una xerrada que he recuperat abans per ambientar-me, que es deia Romanços de frontera a la península ibèrica. I jo soc molt peninsular, molt iberromànic, i torno, però amb una altra mirada. Amb aquest sintagma, amb aquesta formulació que pot semblar una mica estranya, poc popular. Formulacions glotonímiques. En realitat m'estic referint a glotònim, a la manera com un parlant es refereix, nomena o nomina la pròpia llengua, la pròpia parla, la pròpia varietat, tot això, la península ibèrica, i l'enllaç, la connexió, la vinculació que pot tenir, i crec que per aquí ve la connexió amb la sociolingüística que ens convoca, el sentiment lingüístic dels parlants. I el que, de fet, començaré pel final, que ens espera d'aquí amb aquesta 26 diapositives, que no són moltes, jo no soc home de grans espaiaments. PowerPoint, de fet, poc la mà trencada. I al final dic que les dues grans fronteres lingüístiques de la península ibèrica, que em concentraran prou de temps aquí, congreguen molts glotònims, i això
és ben significatiu, perquè per mi és molt bo que hi hagi molts noms per a una varietat lingüística o per a diverses varietats lingüístiques amb una diversitat no gaire àmplia territorialment, és un indici de riquesa. No només de riquesa lingüística, sinó de riquesa glotonímica. I bé. Enrique, t'hem deixat de sentir. A veure? M'heu deixat de sentir. Ara te tornem a sentir. Ara em torneu a sentir. Ara jo volia... Ara he tocat una tecla que no era la que calia i ara sí que he aconseguit... Perdoneu, espero que rebeu bé ara. Estem a la segona de les 26 diapositives que us he anunciat i estem abordant el concepte clau de la meva intervenció. A l'entorn del concepte de cursiva, glotònim 1, diverses de les diapositives tindran un títol que té 1, 2, 3, 1, 2 i 3, ja ho anireu veient, i és el cas d'aquesta primera part. Us anuncio també, per si això us facilita el seguiment i la temporalització, que són 26 diapositives, aquesta és la segona, i 10 apartats. I som al primer, a l'entorn del concepte de glotònim. M'entreté, jo no sóc un lexicògraf, però sóc un habitual consultor de diccionaris del meu entorn més immediat, de l'àmbit català, també valencià, amb aquest glotònim de valencià, del qual alguna cosa diré ara, i també de l'espanyol o castellà, que com veieu també són dos glotònims per a, en principi, una mateixa realitat lingüística amb diferents facetes. Doncs resulta que entre el Diccionari Normatiu Valencià, que existeix fa uns anys i que es pot consultar en línia, no he posat aquí l'enllaç, però es pot consultar en línia, com sabeu, entre el Diccionari Normatiu Valencià, el diccionari conegut de l'IEC, en la segona edició del 2007, més del 1995, amb actualitzacions constants que es poden consultar en línia, d'aquests tres diccionaris, DNB, DIEC i em quedava l'últim, el diccionari de la llengua espanyola, el Diccionari Acadèmic de l'Espanyol, només un dels tres diccionaris conté l'entrada glotònim. I és el que poso en primer lloc, Diccionari Normatiu Valencià, doncs, i és molt senzilla la definició. Nom que rep una llengua. No apareix, en canvi, com deien, diccionaris normatius com el DIEC 2 o el Diccionari Acadèmic de l'Espanyol. Però al Diccionari Normatiu Valencià no hi surten derivats que jo sí que utilitzaré aquí, perquè crec que és legítim fer-ho, com glotonímia o l'adjectiu corresponent glotonímic. Què ens diu la Wikipedia que és un glotònim? Molt senzill. A més, és ben transparent. Gloto o glosso, també es pot trobar alguna referència amb doble S, remeten al grec, glossa, glotta, llengua, i onoma, que és nom de llengua. Un glotònim és la paraula que s'usa per a referir-se a una llengua, i aquí teniu l'enllaç corresponent de la Viquipèdia. I passem a la tercera diapositiva. Autoglotònim, heteroglotònim. S'entén també molt bé, tornem al grec. Un glotònim, que és el més corrent, que serveix perquè un parlant nomini, esmenti, doni una etiqueta concreta per a la pròpia llengua, un autoglotònim, normalment quan diem glotònim volem dir això, però també hi ha heteroglotònims, s'entén bé, és a dir, un nom d'una llengua no per a la pròpia, sinó per a una llengua d'altri, possiblement una llengua de veïns, sol passar així, llengües conviuen en l'espai territorial. I llegint el que he escrit aquí, aniré avançant. Aquí tractaré, bàsicament, estic llegint, d'autoglotònims, noms donats a la llengua pels propis parlants. I deixaré pràcticament de banda els heteroglotònims, com, si busqueu a la Viquipèdia, trobareu aquest exemple del tipus de Niemiecki, i n'hi ha moltes de variants al centre-est i nord d'Europa, que originàriament vol dir nemet, el mut, el que no parla, el que no diu, podríem dir-ho a la castellana o a la catalana, ni mut, ni mu, que és la designació de la llengua alemanya en un espai europeu molt important, com saben els col·legues d'eslavas, en polonès, per exemple, on s'ha triat el theta, i formes molt similars en llengües del seu entorn, com per exemple, aquesta no és eslava, però està en aquest context eslau germànic, que és l'hongarès, on
la referència per a l'alemany és Nemet, i literalment el seu origen vol dir que no parla, que no té paraula, que és mut. Aquí val a dir que molt possiblement això ha partit del món eslau, perquè slovo, que vol dir paraula en eslau, serveix per nominar la pròpia llengua, el concepte d'eslavitat, és el concepte de do de la paraula. Faré una excepció en diapositives a venir, molt de seguida. Per això poso a la manera dels textos tradicionals bit, with, infra. Parlaré ara mateix de xurro i xurra. I us anticipo que jo em podria dir a mi mateix xurro, però no és el cas. Només ho faig de broma. Són, i aquí em situo poblacionalment, jo soc un valencià diferent dels que la gent pensa que poden ser valencians, que soc un valencià de l'extrem interior del país, en l'àrea de parla castellana i més concretament castellano-aragonesa. I els que ens miren valencianament des de la valencianitat valencianoparlant, ja ho sap l'Avelí, que és de Castelló de la Plana, ens diuen, i fa molt de temps que ho fan, xurros. I la paraula, per cert, ha tingut un èxit en l'àmbit de la dialectologia, de la lexicografia, de la lingüística, de la filologia, perquè és una manera molt senzilla, xurro, pot ser en principi carregat d'un cert aire pejoratiu, però jo no el percebo pràcticament, de referir-se al que altrament s'hauria de dir parlars castellans o castellano-aragonesos de l'interior valencià, que, com veureu, gasta més tinta i més saliva. Encara a l'entorn del concepte de glotònim, i 3, amb això acabarà aquest primer apartat, tipologia de l'enunciat glotonímic. Jo he triat, i això ho descobrireu sobre la marxa, he triat 2 enunciats que no són els més corrents i que tenen un puntet només, enigmàtic. Jo parlo de sa, ell fa l'udulugal. Només us diré ara que la primera formulació, que és sintagmàtica i és verbal, de fet és una frase transformada en glotònim, que dona títol a un llibre del qual parlaré en un instant, correspon a una àrea peninsular oriental al sud de València capital. I l'altra, ell fa l'udulugal, he dubtat en alguns casos a l'hora de transcriure determinades formulacions perquè no hi ha una tradició ortogràfica ni un consens ortogràfic a l'entorn d'algunes parles i, per tant, s'ha d'escriure, diguem que intuïtivament, que és el que jo faig en ell fa l'udulugal, on havia pensat escriure du i no do, com he fet aquí, però tinc les meves raons que ara no us explicaré. Ell fa l'udulugal és una cosa que diuen en una localitat de cuyo nombre ahora no quiero acordarme, y tornaré, de l'angle nord-occidental de la província de Cáceres, per tant, Extremadura, a l'extrem nord-occidental o nord-oest d'Extremadura, a tocar de Salamanca i al límit amb Portugal, una àrea de frontera que a mi em fascina des de fa molt de temps. I ho diuen molt sovint, ell fa l'udulugal. Evidentment, si els pregunten, què parles? Bueno, podrien contestar, ell fa l'udulugal. En lloc de dir la paraula que seria concretament, si penso en el poble, que ja diré quin és, Sant Martín de Trevejo, seria manyego, sobre ell fa l'udulugal. I manyego tornarem una mica més endavant. Veiem ara el punt B, sintagma nominal. Això ja és prou més freqüent. Article determinant o determinants més substantiu. Afala. Afala literalment, i tornaré, vol dir la parla. Imagineu que a algú de vosaltres us pregunten què parles? La parla. Fora de context, la gent es quedaria parada com dient, aquest no m'ha entès. La parla. Doncs parlem alguna cosa. La parla no és res, és qualsevol cosa, és un genèric que no té cap mena de sentit, si no es situen de manera contextual referit a una situació o un territori concret. I tornarem, o per millorar-ho, a nosa fala, o clar, a nosa, la nostra parla. Però la nostra de qui? Qui som nosaltres? Bona pregunta. I tornarem. I ja fins i tot a nosa fala corresponen a l'Occident peninsular i estan en àrea de frontera, i a Palra, que endevinareu que hi ha hagut una metàtesi de a Palra, es refereix a una varietat també fronterera, tot i que no tan a tocar de Portugal, que ja us anuncio, correspon al sud-oest de la província de Salamanca. Finalment, allò que és més corrent, C, adjectiu substantivat o substantivable.
Bé, jo he dit fa un moment manyego. He dubtat a l'hora d'escriure aquí manyego o manyego, amb enya o amb NH, perquè és que segons qui ho fa de diverses maneres. La pronúncia vendria a ser, perquè sentiu, ho torno a pronunciar, manyego. Però també es diu fala manyega, on fala és el genèric, en manyega és l'especificatiu referit a la localitat en qüestió. Fala valverdeira o bé valverdeiro. Per tant, formulacions amb sintagma verbal, nominal o, el més corrent, adjectius substantivats o substantivables. Jo quan dic català, català és un adjectiu. El que passa és que és un adjectiu que molt sovint funciona com a substantiu. Parlo l'idioma català o parlo català. 2. Primer excurs, n'hi haurà 2. He dubtat amb aquests excursos, però creia que eren prou necessaris i venen una mica de la meva mirada de romanista o d'aprenent de romanista. Primer excurs sobre glotonímia romànica. 1. Pot una varietat tenir més d'un nom? I la resposta que jo poso immediatament després per no perdre el rastre és i tant que sí. Fins i tot diria, això no ho he volgut escriure, però ho dic, ho expresso, parlo o penso parlant o parlo tal com raja. És que és molt bo que sigui així, en molts de casos. Per exemple, ja m'anticipo, a mi, si em pregunten quina és la llengua materna, diré que és castellà o espanyol en funció d'una sèrie de variables que dependran de l'interlocutor, del lloc de referència, de si estic a Múnich, de si estic a Barcelona, de si parlo amb un senyor de la universitat, d'un institut de ciment mitjà, etc. Dependrà, naturalment, aquesta dualitat, de vegades multiplicitat de glotònims per a una mateixa realitat lingüística de les diverses facetes de la varietat observada, de la varietat en qüestió i, molt important, de les diferents mirades sobre aspectes com història, realitat social, contextos i situacions, etc. Pensem per comparació si una mateixa persona pot rebre noms diversos en funció de les seves facetes de vida i aquí això m'ho facilita, que no veig ningú, per tant puc parlar més nuament. Jo tinc un nom, el sap tothom, que és José Enrique, un prenom, Cargallo Gil, però a mi em diuen de moltes maneres i responc. No dic mai, no, jo no em dic així. A mi, a l'àrea d'on és la meva dona, que és el lloc on va néixer Miquel Àngel Pradilla, que és l'eix territorial del domini lingüístic, Rossell, Baix Maestrat. A mi allà em diuen Enric. Quan jo arribo en cotxe ja sé que tothom em dirà Enric. Algunes vegades em diuen José Enrique amb un cert la dona, amb un cert retintín i fa sospitar que alguna cosa passa. Però ja sóc l'Enric. Tinc un germà, un, que em diu segons les ocasions Pepet o Enriquico. El meu pare es diu Enrique. Vaig fer durant 13 anys classe a uns alumnes americans de Califòrnia, Illinois, que tenien la seva entrada al pati de lletres a la dreta, i vaig veure que era molt complicat que diguessin How's Enrique, de manera que vaig decidir que per ell seria Quique. I em van fer Quique amb la tendència a diftongar, que per nosaltres és una I. De manera que encara alguns d'ells, que ja són brillants professors, m'escriuen i me posen al correu Quique, amb K de quilo, amb K a la basca, Quique, i em podria afegir més. De fet, alguns em diuen Enrique i d'altres em diuen José Enrique. M'encanta, m'encanta. Una persona pot tenir com a tresor en funció de relacions noms diversos. Doncs trobo que una llengua, una parla, pot ser que també. Això pot tenir un perill, naturalment, quan algú diu jo he dit valencià i el valencià no és català. I aquí, en aquest, ara en diria en jardí, en aquest embolic, on m'hi vull posar, però que algú pugui dir valencià a la seva manera de parlar català, em sembla no només saludable, sinó un motiu de felicitat. I no estem així. 2. Tema al segon apartat, encara primers curs sobre glotonímia romànica, que és el 2, i per tant amb això acabem. Aquí no vull incórrer en el perill d'estendre massa en cadascuna d'aquestes etiquetes glotonímiques o glotònims que he triat en 4 apartats que corresponen a una mateixa llengua en cada apartat. Alguna cosa en diré. Ja m'he referit a castellà i espanyol i tornaré a propòsit del tractament de castellà al diccionari del castellà o espanyol.
Es pot dir de les dues maneres, però no vol dir que siguin dues llengües diferents. Vol dir que enfoquen facetes diferents d'una mateixa llengua. Que a Múrcia es pot dir murciano i no passa res, és una etiqueta perfectament legítima. Una altra cosa és que hi hagi murcians, jo en conec, que pretenen que Múrcia és una llengua diferent de l'espanyol. Jo per aquí ja no passo perquè... He parlat de xurro, grafiat a la manera castellana, apareix als diccionaris de l'àmbit de l'espanyol o a la manera catalana i valenciana amb una X inicial. Fanzarino, això potser no us sona tant. Fanzar és una localitat a l'amic Ardelí Flor sí que li sona perquè està molt a prop, el riu Millars amunt, de Vila-real, de Castelló de la Plana. És una varietat, és la primera localitat de parla castellana a l'Alt Millars segons que remuntes el riu i tenia unes peculiaritats que feien que la gent la reconegués com a fanzarino perquè és una varietat molt específica que ha perdut molts dels trets tradicionals. Perquè us feu una idea, a Fanzara deien dècades enrere, potser fa més de mig segle, Fanzara amb una Z sonora perquè tenien la Z sonora. Tenen, però hi ha molt poca gent, el que seria una espècie de cessió, diuen cinco i diuen Fanzara, però la gent ja més jove diu cinco i Fanzara. Però el fanzarino va ser, per exemple, estudiat per un gran deixeble de Joan Coromines, que és un senyor canadenc d'origen armeni, Josep Bolshoi, que va dedicar un treball extraordinari a la parla de Fanzara, el fanzarino. És un mot popular entre la poqueta gent, uns centenars de persones que queden a Fanzara. Per cert, si hi aneu mai, el poble és una meravella perquè té una exposició permanent de murals dibuixats per dibuixants de mig món. Enguerino, també això ho va estudiar aquest il·lustre canadenc, fill intel·lectual de Coromines, que és Josep Bolshoi, Énguera i la Canal de Navarrés. L'enguerino és una varietat de frontera, a tocar del valencià, té molts elements híbrids i tenen consciència de parlar una cosa diferent, i la paraula enguerino, i apareix, val a dir que el mateix Bolshoi culminarà, té gairebé 98 anys. I l'obra de la seva vida, quina diríeu que és? Bueno, sempre es va dedicar a ajudar el mestre Coromines, però l'obra particular d'ell pròpia de la seva vida és el vocabulario enguerino. Això és motiu per a la felicitat que algú originari d'Armènia sigui, no sé si el millor, però el més destacat històricament, estudiós de la varietat d'Énguera, anomenada enguerino, que està a 60 quilòmetres de València ciutat. Català, valencià, rossellà, no m'entretindré. Jo, si estic a Rossell, ara mateix crec que estic parlant rossellà. Modulo, faig formes més, diguem, adaptades a la normal, l'estàndard oral, el castellà, però de vegades m'inclino més a les formes pròpiament rossellanes, però quan vaig a Rossell, que és el poble de la meva dona i és el meu poble adoptiu, jo em vanto de dir que parlo rossellà, sense deixar de parlar més que valencià, perquè no és dialectològicament valencià, sinó que és tortosí, del nord valencià, però popularment també en diuen valencià, i no és altra cosa que català del pus vell catalanesc del món. Dependrà dels contextos. Si estic a Rossell i em diuen que parlo molt bé el rossellà, em faré content, sense pensar que per això deixo d'estar parlant. Què dir de la sèrie de glotònims relacionats amb l'espai occità, que jo, per dir-ho de la manera més englobanta, que dirien ells, englobant-ho, diria occità, la llengua d'oc, que tradicionalment s'havia anomenat provençal, en la tradició decimonònica de l'àrea i que alguns encara conserven per referir-se a la llengua dels trobadors. L'occità de casa nostra, si pensem que Catalunya és casa nostra, és el de l'Aran o aranès, que és un altre possible nom d'espai local, que és, a més, gascó, perquè és una varietat del gascó, que al seu torn és una gran varietat de l'espai occità. Hi ha molts més noms, evidentment, llemosí, albernès, etc., en els quals ara no m'aturaré. El romanès és la llengua més oriental de la nostra Romània europea, però al principi el nom que rebia la primera tradició de la romanística, estic pensant en Friedrich Titz, era en alemany, naturalment, que és la primera llengua de la romanística, no Rumänisch, com diríem en alemany, sinó Valachisch, és a dir, Valac, perquè era la forma que s'utilitzava aleshores. Ara ja no. Però si anem a la bibliografia de fa 200 anys, trobarem Valac, romanès, que són etiquetes possibles per a una mateixa realitat lingüística en una dimensió històrica diferent. I avancem.
I ara estem amb el xurro. I aquí em noto feliç, perquè puc parlar que és la meva persona, el meu lloc d'origen, i el reflex que això té a 3 diccionaris, novament. Començo pel de l'àmbit del valencià, el Diccionari Normatiu Valencià, seguiré pel DIEC, 2, i conclouré en aquesta diapositiva amb el Diccionari de la Llengua Espanyola, el Diccionari de la Llengua Espanyola. Diccionari Normatiu Valencià, i llegeixo, parla de base aragonesa de la zona interior de la Comunitat Valenciana, aquí prefereixen aquest sintagma, que inclou molts vocables valencians. Bé, han preferit, diguem que, subratllar la valencianitat. Inclou molts vocables valencians, inclou molts elements arcaics del castellà, inclou molts elements procedents de l'àrab, inclou prou elements que venen de l'al·luvi aragonès i també inclou molts vocables valencians. Depèn de si parlem de la localitat de Fanzara, que està a tocar de la frontera lingüística, o de la localitat de Vallanca, racó occidental del racó d'Ademús, que està a 120 quilòmetres de la frontera lingüística. Com podeu suposar, la xurritat corresponent és diferent en funció de la llunyania progressiva respecte de l'àrea lingüística valenciana o catalana. DIEC 2. Hi ha diverses entrades, n'hi ha 6, i he triat la primera, aragonès. Atenció, perquè la primera referència no és al valencià, sinó a l'aragonès. Algú que és de l'Aragó, especialment del Baix Aragó i de la zona limítrofa dels serrans de parla espanyola. Jo aquí he de ser, i que no em sentin ara els companys que estan celebrant la seva sessió ordinària del ple de la secció filològica, he de ser una mica crític, però està bé ser crític amb un mateix i amb la pròpia corporació. Aquí no s'acaba d'entendre. Quan es parla dels serrans, suposo que s'està fent referència no als aragonesos, sinó als valencians de l'àrea interior de parla castellana que no anomenen per ser serrans o serranos a la seva comarca, sinó la serrania, Xelva, Tuéjar, Meño, etc. Un lloc realment bonic que us aconsello visitar. Diccionari de la llengua espanyola. Tampoc no digueu a ningú, espero que això no transcendeixi, que a mi la definició que més m'agrada, les coses s'han de dir, aquí és la del Diccionari de l'Espanyol. Amb la localització de Val, és a dir, València, caldria que anés en cursiva, per cert, me l'ha deixat, dicho de los aragoneses y de los habitantes de la parte montañosa del Reino de Valencia, yo aquí diría País Valenciano, però que hablan castellano con rasgos aragoneses. Veus, aquí són les inclinacions lexicogràfiques. Els del Diccionari Normatiu Valencià, diguem, posen l'accent en allò valencià, vocals valencians, i els senyors d'aquí amb els trets aragonesos. Hi ha una mica de tot. Però el que sí que m'agrada és que això es diu de los aragoneses pròxims al País Valencià i de los habitantes de la parte montañosa del Reino de Valencia. Al Diccionari de Coromines, que no adueixo aquí com a exemple, i apareix una cosa realment simpàtica que diu, dic de memòria, gente ruda i montaraz. Vosaltres jutjareu. No em molesta, em resulta simpàtic. La gent de Peramunt, de Terra Endícia i de les muntanyes, vist des d'una plana, sempre es veuen com a gent montaraz. Montaraz és un molt bonic del castellà que ve de monte. I aprofito per dir que jabalí és exactament el mateix de jebel, que vol dir monte, muntanya en àrabe. Jabalí, jabalí, és exactament, significa montaraz, perquè és salvatge. Acabo aquest discurs etimològic breu i passo a la tercera part de l'escurs sobre el tractament lexicogràfic de diversos glotònims, començant pel Diccionari Normatiu Valencià i pel lema, per l'etiqueta, justament, valencià. I espavilo. Me centro, i ho he posat en lletra una mica més grossa, en els punts 2 i 3, i de fet em centro, ja ho llegireu vosaltres, ho esteu llegint, ho haureu llegit, en aquest tractament, que és molt correcte, molt lloable, on, a part de reivindicar l'espai administratiu valencià, anomenat valencià, es parla dels altres territoris de la llengua on rep el nom de català. Em sembla, de veritat, molt bé. I després, sempre amb l'etiqueta, amb la marca de lingüística, varietat d'esta llengua parlada a la comunitat valenciana, valencià. I aquí es posa l'accent amb els grans espais dialectals, valencià septentrional, valencià central i valencià meridional. Cal observar que valencià, això sí que volia dir-ho perquè és una cosa que m'acompanya en aquesta vida, des que tinc noció i reivindicació de la meva valencianitat. Jo soc valencià a la meva manera.
Quan jo dic que soc valencià fora de context, de vegades penso que m'estan posant una còfia de fallera o un traje de fallero o algo. No, es pot ser valencià de moltes maneres. Fa un instant m'he referit al Racó d'Ademús, que és un espai que aprecio moltíssim, una illa administrativa valenciana des del primer moment, si considerem que la primera valencianitat, que ara considerem valencianitat, és la valencianitat cristiana. Doncs abans que la capital va ser valenciana, la comarca que avui veiem separada administrativament de la resta, que és el Racó d'Ademús, és a dir, que no poden ser més valencians. De fet, al Racó d'Ademús tenen una dita que no he recollit aquí i que us dic de memòria. No somos aragoneses, ni tampoco castellanos. Estamos entre mojones, però somos valencianos. Cal observar que valencià té una aplicació diferent segons que es refereixi a la terra, territori, administratiu, el territori en el sentit més territorial, la gent i la llengua. Així, i llegeixo, hi ha territoris, comarques i gent plenament valencianes, que no són de llengua parla valenciana. Jo mateix, fill de, aquí faig una pausa dramàtica, Puebla d'Arenoso, localitat extrema de la comarca de l'Alt Millars, Alto Mijares, la meva llengua materna, sovint em declaro, i ho faig aquí novament, pomposament, aragonesament. No menys valencià que el valencià de l'Horta, diferentment valencià. I reivindico que els valencians de territori castellanoparlant som igual de valencians que els de parla valenciana. Per això no acabo de veure bé un títol com la llengua dels valencians, perquè dic quina. Els valencians tenen territorialment dues llengües. La que estic parlant, que és un manlleu a la de la meva dona, de Rossell, i la meva pròpia, de la Puebla d'Arenoso. Tenen dues llengües històriques. Vaig escriure, entre moltes altres coses, la veritat és que he publicat, perquè és un espai que m'interessa molt, aquesta aportació, Joan Coromines i el lèxic dels altres valencians, amb un link, amb un enllaç que podeu trobar fàcilment i consultar aquest treball de fa 16 anys. Segon escurs, i part final d'aquest segon escurs, sobre el tractament lexicogràfic de diversos glotònims, m'entretinc un instant en el tractament que el diccionari de l'espanyol o castellà atorga a castellà i s'esplaia en diverses accepcions que fan referència, no llegiré, només marco en negreta, a la llengua, al dialecto i a la varietat. I 9, 10, 11, això sí que val la pena llegir-ho, lengua espanyola especialmente cuando se quiere distinguir de alguna otra lengua vernácula de España. L'ús de vernáculo és molt de la gent d'allà, però jo entenc què volen dir. Dialecto romance, aquí m'agrada com a romanista. El castellà és un dialecto romance, totes les llengües romàniques són dialectes romànics del llatí. De fet, dialecto romance originario de Castilla, del que fundamentalment proviene l'espanyol. En compte que hi ha aportacions de les varietats immediates, navarro-aragonesa i asturiana. Y finalmente, variedad del español que se habla en la parte norte de los territorios del antiguo Reino de Castilla. Hi ha, evidentment, suggerides aquí diferents facetes del castellà. No entro a espanyol, només diré d'espanyol, ho havia posat al principi, després per alleugerir el contingut del PowerPoint ho he eliminat. Només voldria deixar-vos caure i això podria ser la meva aportació de l'any vinent. I amb aquesta pregunta retòrica ho anuncio. No, amb aquesta formulació no retòrica, contundent. L'origen no espanyol de la paraula espanyol. I ho deixo aquí. El sufix ol indica que el derivat no es va crear en espai castellà o estrictament espanyol, sinó fora. Probablement es tracta d'un occitanisme. És a dir, que inicialment hauria estat una mena de, més que d'heteroglotònim, de nom referit a un espai peninsular, però vist des d'una mirada transpirinenca. I no dic res. Si continua endavant amb el mapa, ens anem centrant en qüestions peninsulars que ens portaran a les fronteres anunciades. El mapa de l'Alpi. L'Alpi és l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica, del qual només va arribar a publicar un volum de 1962, que es pot tenir les dades per arribar-hi en línia a través del web que aquest gran projecte geolingüístic peninsular té, situat a Madrid, al CSIC, a la mà de Pilar García Mutón, i si feu aquest recorregut arribareu a un mapa que ara immediatament veureu en el meu PowerPoint i que té com a títol Nombre dialectal del habla local recogido solo en algunas localidades. Com dic aquí, va ser una idea que fa més d'un segle va tenir el gran patriarca de la filologia hispànica, don Ramon Menéndez Pidal, fecundat per Tomàs Navarro Tomàs, va patir una sèrie de peripècies que són llarguíssimes d'explicar,
amb l'exili de Tomàs Navarro Tomàs, van dispersar-se els materials, van retornar i ara hi ha un equip de treball que elabora una versió que esperem poder veure en línia de tot plegat, que serà una meravella, una fotografia de la península Ibèrica de fa exactament, aproximadament uns 80 anys, de la meitat del segle XX. Aquí teniu el mapa corresponent, nombre dialectal del habla local. Ja sé que no es veu res, però vosaltres hi podeu arribar fantàsticament. Es veu, això sí, molt clarament, una forma que va de sud a nord, segons estic llegint jo, portuguès, castellano, català, i després hi ha altres coses que s'han de mirar amb més de calma i que jo tractaré a continuació. Repartint els glotònims, prestant atenció més aviat als glotònims de l'Orient peninsular que trobem a l'Alpi i que podreu trobar en aquest mapa. Si aneu amb una lupa, l'accés al mapa permet apropar-se i arribar a Ansó, a l'Alt Aragó, a Bielsa, a Benasc, perquè podem trobar glotònims com ara ansotano, que tenen un aire localista, i tornaré, aragonès, d'àmbit general. Aragonès, aquí m'ho està tapant una marca meva que diu Tolkien, José Enrique Gargallo, però crec que diu alguna cosa com aragonès basto. Belcetan, de Bielsa, benasquès, de la localitat de Benasc, en la vall homònima. Això que tothom coneix tan bé i que normalment atribueix a la franja, però que no és només de la franja, xapurrea o xapurreat, es dona a la franja, però es dona també a l'interior valencià de parla castellana. L'Alpi, la lingüística de la península ibèrica, el documenta a pobles que hi ha al costat del meu, perquè allí es diu, hablamos una espècie de xapurreu. És aquesta manera de dir, que és en realitat un tipus lexical de l'àmbit hispànic, català, castellà, també portuguès, xapurrado, que té aquest component de parlar malament, de parlar dificultosament, híbridament, i que s'atribueix també a les criatures quan comencen a xerrar, molt vagament, molt llunyanament, com dient, mira, empieza a xapurrear. Xapurrear vol dir comença a parlar la pròpia llengua. Monfortino, de Monforte, en aquest cas Monforte, crec que oficialment és del Cid, és el Monforte del Vinalopó mitjà. Hi ha un altre Monforte, Monforte de Lemos, a Galícia, i curiosament, si busqueu Monfortino al diccionari de l'espanyol, de l'Acadèmia Espanyola, us dirà natural de Monforte de Lemos, i no se'n recorden que hi ha un altre Monforte a l'Orient peninsular. Forma part d'un petit illot, diguem-ho així, en detalls castellanoparlants en aquesta àrea meridional de la llengua, on es parla castellà rodejat pràcticament de territoris de parla catalana. Són Montfort i Aspo, o Aspe i Monforte. Si busqueu, feu una cerca com jo he fet, trobareu, tirant una mica del fil, que hi ha un web, hi ha una pàgina de Facebook molt curiosa, que diu orgullosos de ser monfortinos. Valencià xapurrat, a Guardamar sobre una. Aquesta idea de la mezcolanza, de la barreja, pot afectar una localitat que no és de la franja, sinó que és la localitat extrema del domini meridional del domini lingüístic, com sabeu. I afegirem encara panocho, que és masculinització de panocha, el nom que rep, jo em diré al meu poble i està recollit pel diccionari de l'espanyol, panoja, en castellà central mazorca, la mazorca del maíz, en català panocha, panolla, a la localitat al punt 585, Ricote, huertano, de la huerta de Múrcia, o murciano, en el Cabo de Paus de la mar. Un altre atles. Llàstima que aquest atles no estigui, de moment, en línia. Tinc notícia que hi ha una col·lega de la Universitat Autònoma, si és que si no, el més possible és que per aquell joc d'atzars algú la conegui. Carolina Julià Luna, de la Universitat Autònoma, que té un projecte amb el propòsit de constituir una base de dades de tots els atles lingüístics peninsulars, els que estan en línia i els que no estan en línia. Estaria molt bé que poguessin consultar les dades del mapa corresponent, que és el tercer nombre oficial de les localitats, així com el que ve a continuació, ho faig bé, espero que m'estigueu sentint, perquè he tocat una tecla, espero que no ho sentim. Nombre del habla local. Aquí, evidentment, no es veu res. Això no ho podeu, que jo sàpiga, consultar en línia. Heu d'anar on us digui jo, hi ha un exemplar. Jo conec 3 exemplars d'aquest atles. Un és a la Biblioteca de Catalunya, un és a la secció de romàniques de la Biblioteca de Romàniques de la Universitat de Barcelona i l'altre és a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Sala Fabra. El que hi trobaríeu és, i jo he fet aquí un extracte, d'una sèrie de denominacions que
donen indicis de vida i de sentiment lingüístic. Atenció, patuès. On abans he dit benasquès, ara dic, tindria a correspondre en aquesta àrea, patuès. A la vall de Benàs, i concretament a Benàs, si algú hi va avui mateix, podria arribar a primera hora de la tarda o a mitja tarda, i preguntés i fes una mica d'indagació, comprovaria immediatament que la designació popular allà per a la varietat que parlen, que és tipològicament a mig camí entre el tipus romànic aragonès i el català, o viceversa. Jo és que alguns diran, no, és més aragonès, no, és més català. Jo us diré que és benasquès i que la designació popular que ja rep és patuès, però que s'estén cap al sud, és una cosa que no és tan coneguda, riu Éssera avall, l'Éssera és un afluent del Cinca, que és un afluent de l'Ebre, per tant, riu avall cap a l'Ebre, a Campo, a la localitat de Campo, molt a prop del massís del Turbó, un lloc preciós, preciós, també diuen, bueno, va recollir aquest atles en el seu moment, als anys 70, patuès. Chapurreau no és només de la franja. Per tant, el podeu trobar a llocs que són pròpiament de la franja, com cito les designacions que apareixen a l'atles, que són, per tant, així ho dic, Noales, Aren, Tolba, Azanui, Albelda, Fallón, Calaceite, La Codonyera, Valderrobres i la localitat del nostre Nacho Sorolla, al qual hem de felicitar. Penyarroia de Tastavins. Tots aquests que he citat són de la franja de parla catalana de l'Aragó oriental. Ara bé, la Pobla de Roda no és ben bé de la franja. Està immersa en l'àrea de frontera de transició entre el català i l'aragonès. I no està tan clar que siga nítidament català. Jo crec que sí, però està en l'àrea de transició del català a l'aragonès, insisteixo. I el que està claríssim és que Santa Liesta, de fet, Santa Liesta i Sant Quílez en la designació actual, i la Puebla de Castro queden fora de l'anomenada franja de Ponent. Per tant, la designació de Chapurreau arriba més enllà. Una altra qüestió és que hi hagi designacions de tipus local o localista, com el molt conegut Fragatí de Fraga, que queda així testimoniat al Atlas Lingüístico y Etnográfico de Aragón, Navarra i Rioja. Rioja, no La Rioja. Ja sé que es diu La Rioja, normalment, però el títol del Atlas, mireu, diu Atlas Lingüístico y Etnográfico de Aragón, Navarra i Rioja, sense article. Encara amb aquest atles, que és un pou de coses ben interessants que ens esperen, els atles lingüístics són els grans oblidats, sobretot els tradicionals, i quan no estan en línia. Jo xalo de veure que no els toca ningú. Jo passo de curs en curs i continuen allà on els vaig deixar el curs anterior. Vaig a visitar pertinent amb els meus alumnes. Ai-las, quina pena, no saben. Es perden. També en benefici de la sociolingüística històrica. Designacions localistes que trobem en aquest atles. Chistavino, Chistavino. Concretament a la localitat de Gistaín, Chistén, en la parla local, a la vall de Gistau. En castellà, Gistaín, localitat i vall de Gistaín comparteixen nom, però no pas en aragonès, on diuen Chistén i Chistau, respectivament. He triat Gistau, perquè és la forma tradicional en català, pronunciat apatxadament. Belcetan i Belcetano. Cal recordar la gran obra del professor Badia i Margarit, Antoni Maria Badia i Margarit, sobre l'habla del Valle de Bielsa, 1950, quan Badia comptava 30 anys. La faceta d'aragonesista de Badia és magnífica i cal reivindicar-la. Els aragonesos i aragonesistes sí que la volen. Bielsa, la vall de Bielsa, Belcetano, pràcticament extingit, un tal Baitico, que té ara 93 anys, viu a Saragossa i està molt malament de salut. Jo crec que diria que l'únic parlant de la meva edat, que tinc 63 anys acabats de fer, que es diu Àngel Luis Saludas, d'Espierba d'Altoneu. Saludar-lo si el trobeu. És pastor, és un home de la terra i parla el belcetan autèntic. Parla dient coses com capanna, bella, amb geminades que sonen en italià, però que no tenen a veure amb l'italià, sinó amb peculiaritats d'aquesta vall de l'Orient pirinenc aragonès. Cheso, de la vall d'Eixo, Ansotano, de la vall d'Ansó. De la vall d'Ansó se saben coses com que hi ha una localitat que es diu Fago, on va passar un crim terrible fa 2 dècades que va motivar una sèrie de lesions. Molt poca gent. Designacions transparentment denigradores. Home, quan trobem designacions com Palurdo, Toche, que viene de Tocho,
s'ha d'entendre totxer també té final perduda. Diminutiu. Hablar muy toché, hablar vasto, com diuen a Jaca, hablar o xerrar vasto en diversos punts de l'Alt Aragó, bueno, ja no cal dir res més. Sí que és interessant assenyalar que aragonès pot tenir dues maneres d'entendre's, de ser concebut, i això és important que tinguem present. Per tant, es registren punts diversos i dispersos de l'espai alto-aragonès, de l'àrea pròpiament aragonesa, dic pròpiament perquè una cosa és ser pròpiament aragonès en el sentit romànic i l'altra ser de parla castellana de l'Aragó o d'àrees de l'interior valencià, que és aragonès per un sentit dos, pot ser equívoc. Per tant, es pot referir a l'espai alto-aragonès, però també al castellà d'Aragó, on la tradició dialectològica de la qual jo he mamat havia utilitzat el terme de castellano-aragonès. Una mica equívoc també perquè algú podria pensar que és 50-50, però no és el cas. Castellano-aragonès és castellà de l'àrea històricament aragonesa, també la de l'interior valencià. Perquè tingueu una idea, Manzanera, que queda a 30 quilòmetres del meu poble, a tocar de la serra de Javalambre, Manzanera, amb aquesta terminació tan aragonesa, no Manzano, sinó Manzanera, rep com a designació glotònima d'aquest atles la de aragonès, però a Manzanera us sucedí jo, que conec prou bé aquella terra, no parlen aragonès. Parlen castellà amb trets d'aire aragonès, però parlen castellà o espanyol. I torno. Cal tenir en compte les dues accepcions que recull el DIEC. Una, llengua romànica parlada a l'àrea septentrional d'Aragó, el germà del català constitutiu, i l'altre, dialecte de l'espanyol o castellà parlat a l'Aragó. I jo afegiria a l'interior valencià de parla castellano-aragonesa. Som els grans oblidats. Què dir del concepte fabla, que poso en cursiva, que va circular fa 50 anys i encara circula com una mena de, a través d'aquesta designació genèrica, la fabla, entenem la fabla aragonesa i després per el·lipsis, la fabla aragonesa és la fabla i la fabla es refereix a l'aragonès. Fins i tot he arribat a sentir, tu fables, en el sentit que tu hables l'aragonès. El Consell de Fabla Aragonesa, que existeix des de 1978, si no recordo malament, i al qual estic adscrit des del 8 de juny del 2002, ja fa més de 21 anys, es diu Consell de Fabla Aragonesa i de vegades l'anomenen Consell de Fabla i publica bimensualment o bimestralment, cada 2 mesos, unes fulles d'informació del Consell de Fabla Aragonesa que es coneixen en forma breu com a fulles, que us recomano llegir. Darrerament vaig tenir, dissabte passat, on vaig coincidir amb el bon amic Bernat Corredor, una trobada amb Joan Pablo Martínez, de la Universitat de Saragossa, que ens va parlar de l'aragonès en l'era digital i em va fer descobrir una pàgina i una referència a un grup, que no sé si es continuen dient, Fab-bloggers, que són els bloguers experts en la fabla. Això dona una idea de que fabla continua sent una cosa relativament popular en l'àmbit de la fabla aragonesa o de l'aragonès. Jo parlo de ça. Començo per la referència al llibre, d'entre els molts que ha publicat recentment, aquest gran especialista en la parla de Tàrbena i en l'àrea de la Marina, baixa i també alta, i d'aquella àrea valenciana, meridional, que és Joan Lluís Monjo. Jo també parla de ça. És d'aquí d'on he tret la idea de posar aquesta formulació sintagmàtica, verbal, glotònima a la meva intervenció. Conté material didàctic corresponent a la primària i a l'ESO i es refereix a la parla de Tàrbena. Tàrbena, un lloc preciós que té el seu origen en el mallorquí que s'introduí en aquesta àrea valenciana el 1609, arran de l'expulsió dels moriscos, amb aportació de gent Mallorca, per tant, i on es van produir diversos fets d'empelt preciosos, com aquest que motiva la forma de primera persona del singular del verb parlar, que no és jo parlo, no és jo parle, no és jo parl, no és jo parli, no és jo parlo, no jo parlut, sinó que és jo parla. Com s'explica? La pronúncia neutra de la primera persona dels verbs de la primera conjugació, valencià, jo parle, que seria la base, ulteriorment reinterpretada com a través d'una pronúncia jo parle neutra de base de procedència balear per acabar sent un híbrid valenciano-balear jo parla, que és la primera persona de l'indicatiu singular de l'indicatiu del verb parlar. Que s'ha fet una mena de bandera glotonímica.
l'ús de l'article salat, d'altra banda, el femení, del qual sa, d'ipsa, com sabem, com en Sart, com als Balears, com en part de la costa catalana de Barcelona o de la Costa Brava, per dir-ho molt ràpidament. Aquest sa s'exhibeix com a bandera glotònima i tot junt, jo parla de sa, ens identifica ràpidament amb aquest lloc i amb aquesta part de la península. Què va passar el dissabte passat, fa 6 dies? Doncs això que llegireu en un titular del diari La Veu del País Valencià del dia 2 de juny. Va passar que Tàrbena celebra, ara ja ha celebrat, sa festa d'esparlar de sa un any més. I això va passar, com dic, dissabte passat. Varietats vinculades, anem enfilant cap al final. Hi ha varietats vinculades a la gran frontera romànica occidental. Sé que entro en un espai que possiblement alguns de vosaltres no coneixereu tan bé. Demano disculpes perquè jo no sé fer mapes. Les filles, que són els que sí que en saben, han marxat de casa i em trobo absolutament indefens. Havia pensat en recuperar un de l'any passat, però és igual. Tot això es pot trobar fàcilment en cerques al Google Maps i al Google, i ja ho trobareu. Vaig de nord a sud i estic a la gran frontera del gallec i el portuguès amb l'espai. Primer, asturiano-lleonès, en l'àrea constitutiva, i castellà en l'àrea consecutiva, és a dir, que estic circulant des d'Eo i Nàvia, rius de l'occident d'Astúries, de fet, l'Eo és la limitació entre Astúries i Galícia, fins a Ayamonte, que és la frontera entre Andalusia i l'Algarve, Espanya. I em situo en primer lloc a l'occident d'Astúries. Quantes maneres hi ha de denominar aquest espai i moltes de les quals implicades en un debat, en un dissens i fins i tot en una polèmica i fins i tot, diguem la veritat, perquè el que això es sàpiga, en batusses considerables. Entre gent que té una mirada local i sobretot entre gent que té una mirada asturiana o asturianitzant o que té una mirada entre gallega i galleguitzant. Això sempre faig jo la broma de posar-me unes ulleres, ho faig teatralment, però no les tinc aquí a mà, per dir, ara me poso les ulleres de veure les coses gallegament, ho veig gallec. Ara posem les de veure asturianament, ho veig asturià. Més o menys, d'aquesta manera tan frívola es podria resumir algun dels aspectes que són problemàtics i que són motiu de discòrdia en aquella àrea de l'occident del Principat d'Astúries, on, perdó, m'he passat sense voler, torno a la diapositiva anterior, jo la primera referència que vaig tenir en mirada gallega i que crec que prou sovint era gallec d'Astúries. És com català d'Aragó, és català i és de l'Aragó, és gallec i és d'Astúries i forma part, per ser, del bloc gallego-portuguès. Però ja fa més de 30 anys, que una designació, per mi equívoca, gallego-asturiano, fundada en un cert treball, no m'hi puc entretenir, de don Damaso Alonso, la mare del qual, el gran poeta i filòleg romanista Damaso Alonso, la mare del qual era d'aquell extrem del Principat d'Astúries, l'ús de gallego-asturiano, on en realitat volia dir gallega d'Astúries, va ser apropiat, se'l va apropiar l'asturianisme i actualment és el que funciona, diguem, no diria a nivell oficial perquè ho tinc prohibit, dic en l'espai de l'oficialitat acadèmica i administrativa asturiana, gallego-asturiano. Qui us digui gallec d'Astúries és que s'ho mira amb mirada gallega i sobretot de Galícia estant. Allà trobaríeu a l'atlas de la península ibèrica registres de Chapurriau, Chapurrado i Achapurrau, però també a Nosa Fala. Quina? A Nosa, ja està. A Terra Nàvia Eo, perquè són els dos rius de referència, el Nàvia més al nostre cantó, cap a l'est, i el Eo, que és la delimitació amb Galícia. Entre aquests dos rius, a l'occident del Principat d'Astúries, hi ha una àrea, segons jo ho veig, la gallega, prioritàriament, i després hi ha un espai que seria comparable, en paral·lel, al que es dona en l'àrea de l'Alta Ribagorça Extrema, Benasc i el curs del riu Éssera, on no és fàcil delimitar l'espai corresponent adscribible al català i l'aragonès i allà tampoc l'espai adscribible al gallec i a l'asturià. En tot cas, per tornar al que ens interessa, l'acumulació de glotònims és indicativa que hi ha un batibull important de sentiments lingüístics, d'adscripcions a allò gallec, a allò asturià, de parlar malament, de parlar una cosa que és nostra, però què és? Que és una parla, que és nostra, d'aquesta manera tan genèrica. I ara sí que baixo a Miranda del Douro, o Douro en portuguès, o de Duero en castellà, que és l'extrem meridional del domini asturiano-lleonès o lleonès lato sensu.
actualment considerada a Portugal llengua per se, que seria, de fet, l'altra llengua autòctona d'aquest país iberoromànic, que és el país germà, que és Portugal. Alguns us podrien dir, bueno, sí, hi ha mapes que trobaríeu que us dirien que hi parlen asturià. Jo diria que no us els heu de creure, perquè allò no és asturià. No l'anomenen asturià, era mirandès. Històricament hi ha un espai comú, com penso que hi havia un espai comú entre el gallec i el portuguès, però actualment el gallec és una cosa i el portuguès una altra, crec jo, s'ha de ser pragmàtic, i l'asturià d'Astúries és una cosa, el lleonès del nord del lleó espanyol és molt afí a l'asturià, però el mirandès ha agafat una deriva absolutament diferent i avui ja és una altra cosa. Però el que m'interessa aquí és veure la diversitat de glotònims que trobaríeu en una obra de referència, no he escrit el nom de l'autor, que és el pare de la filologia portuguesa, que és José escrit José però pronunciat José Leite de Vasconcelos, que recull mirandès, que és la forma oficial avui dia, però recull també fala xarra, que recorda la manera de dir dels que són salmantins autèntics, xarro, la fala casurra, això en castellà sona molt malament, però ho diuen així. I jo, que he preguntat, he tingut la resposta que no sona malament. Potser en origen sí que sonava cazurro, però ara no. I finalment, la que, si jo hagués de triar, seria la forma més poètica de tota la meva exposició. De fet, l'hauria pogut posar al principi. Pala atravessada. És a dir, atravessada per una frontera. Al través. El través, lo travieso. I la universitat, això ho puc explicar un altre dia, comparteixen un vers etimològic. Al través, una pala atravessada, és a dir, híbrida, mestissa. Té una mica d'aquí, té una mica d'allà. Finalment hi ha l'especificitat de la localitat més meridional de les Terres de Miranda, que és Sendín, on la gent de Sendín no diu que parla mirandès, sinó que parla sendinès perquè són sabedors de la seva especificitat. Per posar-vos un exemple, no diuen riu, sinó que diuen riu. I, curiosament, la mena de pronúncia és idèntica a la que sona en uns altres contextos en humanès. El sendinès té coses diferents, per exemple, el mirandès en general diu lluna, com en català, però el sendinès diu luna, com el castellà. I volen escriure una L i no una LH, una LH a la portuguesa, i volen ser considerats com un ens específic dins de l'espai que seria el mirandès i dins del macroespai històric que seria l'asturiano-lleonès. I continuem baixant i arribem a la parla del Rebollar, com deia, al sud-oest de la província de Salamanca, on jo us diré que el que hi parlen és una peculiar manera de castellà amb sabor històric lleonès. No us dono detalls perquè no tenim temps, però ells estan convençuts de parlar una cosa diferent. Hi ha prou gent que els dona ales. La palra, ja està, o la palra del Rebollal, perquè tota R final és de BL, i l'altra síl·laba és de BL en aquesta àrea. És una varietat, llegeixo de la Viquipèdia, però crec que és molt correcta, una varietat dialectal local de la llengua leonesa. A veure, de lo que fue la llengua leonesa, avui és castellà, a mi em suggereix una miqueta el que podria dir-se del murcià, que té elements d'al·luvió aragonès, d'al·luvió catalano-valencià, però avui és castellà. El senyor Alcaraz, el gran tenista, que parla castellà. Parla un castellà bastant castellà, però altres senyors murcians parlen un murcià que no deixa de ser una varietat de castellà, i la parla del Rebollar per a mi és una varietat de castellà amb peculiaritats, però la gent està convençuda de parlar una cosa diferent i li diuen la palra. Si feu una cerca de la palra al Google, trobareu això. Són 5 localitats que no sumen més de 1.000 persones. Navasfries, hi ha molts noms que són preciosos, ja parlen de l'hàbitat, del clima. Navasfries, El Payo, Robleda, Peñaparda i Villarrúbies. Per cert, Robleda i el Rebollar, per diferents camins, remeten a la idea etimològica de roure. És bonic, això. Anem filant el final, com deia. Varietats vinculades a la gran frontera romànica occidental. Aquí he tingut problemes perquè aquí diria jo que sé, no sé si massa coses, però sé prou coses. Fa 33 anys que conec aquesta àrea i l'he estudiada i he publicat coses sobre 3 llocs que són Sant Martín de Trevejo, Eljas, Aselles, escrit amb ella o escrit amb LH, segons qui ho faci, i Valverde del Fresno. Són 3 llocs del nord-oest de Portugal. Ells en diuen os 3 lugares, o os 3 lugares, i
una de les maneres de dir que parlen com parlen és ell fa lo legal. Jo parlo del lloc, literalment. Literalment. És una varietat que suscita discussió sobre si hi ha molts gallecs, per no dir una gran majoria, pràcticament tots, que viuen des de fa més de 3 dècades amb la il·lusió que allò que es parla aquí és una mena de gallec distant de la matriu gallega. És una mena de, i això s'ha escrit, onoso alguero lingüístic, és el nostre alguer. Forma part de l'espai gallego-portuguès amb una especificitat tal que ha propiciat que un col·lega, Juan Carrasco, n'hagi parlat en termes de la tercera rama. Forma part de l'espai gallego-portuguès, és un espai de cruïlla i us he dit que és el lloc més visitat, segons que jo sospito, entre els sociolingüistes, dialectòlegs, lingüistes en general, d'Europa. És un lloc que atrau, concita mirades d'arreu, d'Europa, de la península ibèrica, de Galícia, de Portugal, de França, d'Alemanya, de Txèquia, no entro en detalls. I té una altra peculiaritat, que és que la parla en qüestió, a fala, que diuen ells, entre altres maneres, està vivíssima entre les generacions més joves. A les escoles se sent parlar, molt castellanitzada, esclar. És un fenomen extraordinari, potser únic a tota l'Europa occidental. Els 3 lugaris en qüestió, repeteixo, són Sant Martín de Trevejo, Elzas i Valverde del Fresno. I reben glotònims generals, molts, a fala de Xàlima, perquè hi ha un cim proper que és Xàlama, en castellà, Xàlima, en la fala, i Xalma, en portuguès, que rep aquests 3 noms, per cert, en poc tros. A fala, a nosa fala, Xalimego, no ha tingut gaire èxit, Galego de Cáceres. Això és el que us diran el 99,9% de gallecs que trobareu en aquesta vida, perquè tenen instituïda aquesta veritat incontestable per a ells que això és gallec. Jo de vegades, per sobreviure, perquè em fot bastant, dic que si som feliços pensant això, hi absent. I finalment, un d'aquests que parlen del galego de Cáceres, José Enrique Costa, s'ha inventat un valego, de Valdoellas, valego. Jo diria que més que res perquè valego i galego pràcticament són homònims i valego fa pensar en galego. Glotònims particulars de cada lloc, i aquests són molt populars. Manyego, escrit de diverses maneres, com ja us he dit, procedent de Sant Martiniego, amb reducció de Sant Martín de Trevejo. Lagarteiro, aquests són els més catxondos. Es consideren lagartos perquè ells sempre, és el gentilici propi, lagarteiros, no, el jano és castellà i això no ho diu ningú, és una cosa absolutament llibresca, el jano. Ells es diuen lagarteiros, són molt catxondos, t'expliquen, si aneu, pregunteu de part meva o de part d'algú que us ho ha dit, si és veritat l'origen del nom d'Azelles, a més és sonora, i us diran, sí, no, naturalment. Això evocarà acudits i etimologies populars similars, horchata, etc., del cantó peninsular nostre. Quan van arribar els cristians a aquesta zona, a la Reconquesta, van trobar que les noies o les xiques eren tan guapes que van dir a elles, perdoneu, és un acudit roïn, però no és meu, és una etimologia popular. I d'aquí vindria Azelles, no és pas. Però ells no es diuen ellanos, sinó que es diuen lagarteiros, i la parla és el lagarteiro. I el valverdeiro és transparentment fill gentilici glotònim de Valverde del Fresno, que està a tocar de Portugal. I baixem ja definitivament a l'última de les diapositives en contingut, crec que vora la Loreta que hem promès, on jo voldria concentrar, a manera de conclusions, un assaig de tipologia de motivacions glotonímiques. Malauradament, parla malament, xapurreat. Ai, això no, és que parlem, que no se sap si és d'aquí, si és d'allà. Patuès. He de dir que patuès, referit a Benasc i a Campo, ja no té un sentit negatiu. Si el va tenir a l'inici, procedent del bon francès, transpirinenc, és possible que fos així, però ara no. Basto i totxesí, que sonen fatal. La referència genèrica a la parla, com en el cas de la fabla, el Consell de Fabla Aragonesa, del qual hem parlat, o la palra, que acabem d'esmentar. La nosalteritat difusa, anosafala, la nostra llengua. Si jo dic anosafala a un senyor de Rio de Janeiro, podran entendre que és la d'ell, perquè allí diuen anosafala, escrit amb 2 S, per tant no vol dir res. La nostra llengua, si ho dic jo, pot ser, bueno, serà el català, però si diu un valencià potser es refereix al valencià específicament i no al conjunt del castellà, del català. Vull fer una comparació explícita amb un terme que sento molt sovint. I cada vegada que el sento m'incomoda una mica, no sé.
Jo quan parlo del territori dic a quin territori m'estic referint. Hi ha gent de la comarca de la meva dona, Rossell, Maestrat, que diuen el territori. Quin territori? Volen dir la comarca. Darrerament he sentit a la ràdio una informació que es refereixen al futbol territorial per parlar del futbol del territori, que és el futbol de la lliga més modesta, el que abans es deia regional. Jo cada vegada que sento dir futbol territorial penso que el futbol es pot jugar a la mar, es juga en algun lloc de la terra, als Països Baixos, a l'Empordà o al Santiago Bernabéu. Tot territori és terra, però hi ha un sentit específic de territori que segons qui, com i quan ho diu vol dir el nostre territori. Això una mica passa a Fala o a Mossar. També he pensat, i això ho he afegit avui mateix, que hi ha una manera de dir de la llengua croata parlada al Molise, a la part adriàtica del centre-sud d'Itàlia, al Molise, on hi ha dues comunitats al·loglotes que parlen, per raons històriques, que ara no puc detallar, que parlen croat, no a Croàcia, sinó del cantó nostre, diguem, més cap a nosaltres, de l'Adriàtic. I diuen nas jezik, que vol dir la nostra llengua. I que quan diuen que parlen com parlem nosaltres, diuen anashu o nanashu, que vol dir al modo nostro. Això està tret avui mateix de la Viquipèdia italiana. Una altra possibilitat, parlar del lloc o com al lloc. Ell fa lo del lugar. Arragono com al llogar. Arragono lo del llogar. Això, no sé si ho he dit abans, m'ho va dir fa 4 dies el bon amic Javier Giral La Torre, des d'aquí, del seu lloc de frontera interessantíssim que és Sant Esteve de Llitera, a la Llitera, on la gent diu que parla arragono com a llogar. Arragono lo del llogar. Ho recordo perfectament. Vaig ser fa 2 mesos a casa del Javier i així ho deia sa mare, per la qual també. El localisme, això és normal. Rossellà, Maellà, Favarol, Fragatí, Fantarino, Enguerino. Ara, el que a mi em queda com a motiu de felicitat és aquesta frase final amb la qual començaré a acomiadar-me, que és que la diversitat romànica de frontera sol anar lligada a una més marcada diversitat glotonímica. I això, senyors i senyores o senyores i senyors, és riquesa. Abans de dir adeu, què faré segons que ho diuen a Sant Martín de Trevejo, moltes gràcies, evocant una cosa que va dir un bon home del restaurant Os Cazaoris de Sant Martí de Trevejo Fori. O Enrique fala com un os, més o menys amb aquesta entonació. O Enrique ja fala d'un lugar.